Soc el cap de servei de Medicina Interna des del 2019 i soc el vicepresident del Comitè d'Ètica Assistencial de l'Hospital Municipal de Badalona i de l'ESA. A banda de fer de cap de servei i tots els projectes que això comporta, estic molt orgullós de participar en el Comitè d'Ètica Assistencial, especialment ara que venen molts reptes des del punt de vista del que comporta la reflexió bioètica en els pacients, tant el que ha significat la Covid com el que és afrontar el tema de l'eutanàsia en una societat en la qual s'ha legislat a favor de l'eutanàsia en un sistema sanitari que haurà d'abordar aquesta problemàtica conjuntament amb la societat. Des del punt de vista de les seves accions dintre del que és l'organització de BCA, el Comitè d'Ètica ha fet molta activitat docent, sobretot amb els residents, i també de cara al que és la participació dels companys que ens traslladen les seves reflexions, dubtes i que per tant ens demanen la nostra posició i que per tant estem molt contents de poder compartir, assessorar i acompanyar quan hi ha dilemes difícils en la pràctica diària. La Covid-19 va suposar un cop molt dur, primer des del punt de vista del que ha sigut com els companys ho han viscut. Medicina Interna ha estat a la primera línia a l'inici i vam patir el creixement de la onada en primera instància i després també vam veure com queien malalts molts companys del propi servei i també vam veure com la resta de l'organització es sumava a donar suport a la planta d'hospitalització i això s'ha d'agrair a tot el personal que hi ha participat, ha modificat la seva feina, les tasques, la dedicació, els coneixements que havien d'adquirir. Per tant, hem viscut amb molts canvis i moltes emocions. També hem viscut la part final de la pandèmia amb l'aparició de les vacunes i això ha sigut una sensació d'alleujament molt intensa i veure com podem tornar a atendre els pacients que habitualment ateníem al servei i que havíem hagut de deixar de visitar per la important afluència de pacients amb Covid. En el dia a dia soc pare de família, tinc 3 fills, parella i soc una persona que li agrada sempre fer activitat esportiva, fer una escalada, ens agrada sortir a la muntanya, ens agrada anar de càmping a l'estiu i en general ens agrada fer activitat conjunta en família. El mes vinent, desconnexió digital saludable, tornem al setembre.